a menys salari, a salaris més baixos, la bretxa és més alta. Val? És un, diguem-ne, una de les primeres eh, característiques. Eh? La primera franja d'edat, quan la dona i l'home accedeix al mercat de treball, eh, en les edats més baixes, entre menys de 25 anys i de 25 a 34, la bretxa és més alta, comença a disparar-se quan incrementa l'edat. Aquí l'explicació ve donada Para la obligación de haber de compatibilizar las dos vidas, ¿eh? la vida laboral y la vida privada, las tascas de cura y atención, ¿eh? la consabida conciliación. Si, si hagues si implementado una política de corresponsabilidad, igual la fotografía sería diferente. Aquí estas donas, a ¿eh? salarios más bajos, que tengan la brecha más alta, ...etcétera, a lo que he explicado, en quinas. eh empreses, eh, en funció de la plantilla estan ubicades on la brecha és més alta. Don fixeu vos la, eh, en tot lo que s'anomena les pime, eh, eh, la brecha és molt més alta, eh? Si us fixeu en una una plantilla entre u entre la ratio de u i 49 persones treballadores, la eh la brecha és molt més alta i un altre cop Catalunya té eh, dades més altes a diferència d'Espanya. I és que les ocupacions més feminitzades eh, són les menys remunerades, no? I a més a més són les que se'ls reclama menys eh, qualificació quan precisament el col·lectiu femení és on hi ha més eh, formació i està sí, eh, demostrat. No? A més a més, els, els treballs eh, desempenyats per dones eh, tenen, són els que es pateixen més temporalitat, per el que encara sí també es dona eh, es constància de que la conciliació de la vida laboral i la familiar la, la té cara de dona. Eh? I després, dues dades interessants, és que eh, de 45 anys en endavant la bretxa és més ampla, eh, pues això evidentment és el que comentava ahir dels de, pues, trets adquirits, eh, la conciliació que ha fet la dona al seu camí, però no deixa de ser eh, menys eh, espantós que els treballs desempenyats per persones de menys de 25 anys tenen encara una bretxa salarial del 18%. És a dir, és un tema que encara no s'ha, no, tot i que eh, no és que no arreglat, sinó que encara està i encara es manté eh, vigent. El que guanya un home eh, treballant un any ho guanya una dona treballant 16 mesos. Eh, necessita 4 mesos més per, eh, per, per guanyar exactament el mateix.